Carla, amb la teva figura de festa, acompanyaves l'eclipsi de les llums, ballaves l'eco de la lluna llesta combinant còctels de comprimits. Hores abans, caprici d'un cant, fulles caduques banyaven l'asfalt, 4 cercles cremaven corbes en un reduït espai. I el temps i l'atzar, roïns, juganers, amb un simple polsim de breus segons, confonen el trànsit en l'instant efímer. Carla, xoc sec, cap cot contra els cristalls. Clàxons, camins de sang ragen, al teu costat el teu company resta sec com la boira i la culpa a poc abraça. Circula l'oxigen que revifa l'ànima, malgrat tot, 7 cels s'apaguen. En la teva cintura càlida, ciprés i cementiris en calma. Flors com el gebre tremolen, cobreixen en la trista penombra el teu cadàver tebi, Carla, llum innocent esbotzada. Glaçats els nostres cors, sota un pi s'apinyen companys i una jove vida sense tu, fugaç i esquinçada.